grup AMES és un grup d'empreses bàsicament orientades a la producció de components pel sector d'automoció per una tecnologia que no és molt coneguda, que és la tecnologia de la pulvimetal·lúrgia. No és que no sigui molt coneguda, sinó que el que fem bàsicament és agafar una de les vessants d'aquesta tecnologia, que és el press and sinter, premsar i sinteritzar, per donar formes complexes a components que habitualment requereixen gran precisió, gran volum i baix cost. I és el que fem. I ho fem força efectivament perquè ja en portem eficientment perquè ja en portem gairebé 70 anys fent aquest tipus de coses. Tot i així, el grup d'empreses AMES, que ha anat creixent amb el temps, amb aquests 70 anys, doncs també aspira a entrar i a fer coses en d'altres sectors, per fer d'altres components o per fer d'altres aplicacions amb un major valor afegit, que és el que habitualment el sector d'automoció no et dona. La meva funció, soc el director de recerca, des de fa més de 25 anys en aquesta casa estic treballant, primer com a tècnic a recerca, després com a director, i en el departament de recerca som responsables bàsicament de liderar el que seria l'estratègia de diversificació del negoci de l'empresa en diferents sectors amb diferents materials, sempre això sí buscant que la pulvimetal·lúrgia sigui el guió, o sigui la línia a seguir per a aquestes aplicacions. Inicialment era recerca sobre millora de producció o bàsicament millora de procés. És a dir, al cap i a la fi, ser competitiu en aquest sector és ser capaç o ser prou hàbil per tenir un cost de producció una miqueta més baix que la teva competència. Quan parlo d'una miqueta més baix en el sector d'automoció estic parlant de cèntims d'euro per peça, vull dir, coses d'aquest nivell. I això passava bàsicament per millorar la productivitat o millorar el procés o fer que els costos siguessin més baixos. I aquí hi havia gran part no només de desenvolupament, sinó també de recerca. Però des de fa 15 anys la cosa ha anat canviant, ha anat virant cap a la búsqueda de noves aplicacions en sectors diferents on el valor afegit fos molt més important. On ja sigui el procés de pulvimetal·lúrgia, el material o el com ho fem, doni una diferenciació que es valoritzi molt més. I per això hem entrat en el sector salut, van desenvolupar internament dins el que seria el Departament de Recerca un nou material que es va patentar i a partir d'aquí s'ha generat una divisió mèdica amb un cert èxit a hores d'ara, però que esperem que només sigui la punta de l'iceberg, vull dir que sigui una cosa que vagi creixent amb el temps. S'està treballant en sectors com el d'energia, per tot el sistema i tota la generació d'hidrogen verd, electrolitzadors d'alta temperatura, electrolitzadors de baixa temperatura. També s'ha entrat en sectors de la tecnologia additiva per peces concretes, pel sector mèdic i pel sector de la indústria química. Actualment també tenim presència en sectors de filtratge, on es valora bàsicament el coneixement de la porositat, com modificar aquesta porositat perquè sigui eficient per les necessitats i els requeriments del que s'ha de fer. Per tant, sí que és cert que hem fugit de l'automoció amb la millora de procés i hem anat a caure en sectors on realment el valor afegit per al producte que es fa és bastant més gran. I és el que esperem que al final ens doni resultats o el retorn en els propers 10 anys. Amb diferència, probablement, i bàsicament perquè a hores d'ara és una realitat, és amb el titani biomèdic, l'osteosinter, perquè el repte era majúscul. Per què? Perquè entràvem en una diversificació en un mercat que és el mercat mèdic,
dispositius mèdics en el que no tenien cap experiència, amb un material que no tenien cap experiència, que era el titani, en el qual mai havien treballat, mai havien s'interessat i mai havien conegut el comportament, amb una funció complexa que requereix una qüestió no només mecànica, sinó biològica, perquè hi ha d'haver una autointegració i aquesta característica depèn de variables que no coneixíem i que mai havíem testejat abans. Per tant, tot això ha fet que el repte d'aconseguir un producte que a hores d'ara ja em porta més de 500 aplicacions amb èxit, sense cap tipus de rebuig, doncs, tot i que el volum sigui molt petit comparat amb les milions de peces que es puguin fer pel sector d'automoció, des del punt de vista tecnològic crec que ha sigut el major dels nostres èxits com a departament de recerca. Crec que això és una qüestió de que o s'hi creu o no s'hi creu. I normalment és més una qüestió de l'empresari que no pas de l'organització en general. L'organització necessita recerca. L'empresari és el que ha de decidir que aquesta recerca no sigui una despesa, sinó que sigui una inversió. I aquí crec que està la diferència. Si l'empresari convenç a l'organització perquè això sigui una inversió, s'aposta. S'aposta clarament, es posen les eines complementàries per alinear prou bé aquesta recerca amb l'estratègia de l'empresa i trobar oportunitats de negoci i consumar aquestes oportunitats de negoci i tenir retorn. Si no, es fa el paripé i es fa servir la recerca com un control de qualitat i ja està. I crec que, malauradament, en el nostre territori estem massa acostumats a fer paripés i a agafar la recerca com una despesa i no pas com una inversió. Aquesta és una experiència de 25 anys. Vull dir que hi veig empreses de molts tipus i fem coses molt semblants. I hi ha recerca també de molts tipus. Tenir un departament de recerca intern facilita molt la comunicació amb d'altres entitats que treballen en aquest tipus de coses. No vol dir, tenir un departament de recerca intern no exclou el fet de no tenir contactes o contractes en centres tecnològics o en universitats. Tot el contrari, el que passa és que poses un interlocutor per la teva empresa que sàpiga o que entengui el llenguatge. Perquè una qüestió és el que es desenvolupa en un centre i una altra cosa és el producte que es fa en una indústria. I aquest gap algú l'ha de cobrir i normalment a les empreses no estem acostumats a parlar en aquest llenguatge. Ha de ser un departament amb persones qualificades, ben valorades, que ho puguin fer i ho puguin traduir en el menor temps possible. Hi ha poques empreses, hi ha grans corporacions que ho tenen com a senyal d'identitat i han agafat la R+D d'una manera de valor amb multitud de formes, però normalment quan les empreses mitjanes parlen de R+D realment és més marca o és més aquest tipus de manca d'essència del que seria l'R+D i és bàsicament dir que estàs fent alguna cosa de laboratori i això no és R+D. I aquesta cultura empresarial ha de moure molts engranatges, perquè amb la cultura empresarial es mouen les iniciatives públiques. Sense cultura empresarial no es mouen iniciatives públiques. La universitat no ens ajudarà a la indústria a fer aquest tipus de canvi. Ha de ser la pròpia indústria. No hi ha més. Quan mires el curt termini, acostumes a no veure això. I som massa de curt termini en aquest món, en aquest sector. En el sector en principi, però jo diria que en aquest país. País, em refereixo a Catalunya i em refereixo al territori espanyol. Si t'estic dient que estem liderant tot el tema que és de diversificació, apostant per noves oportunitats, el clúster ens dona una visió molt clara del que es mou. No només el clúster, sinó tot el que implica l'univers clúster, des del punt de vista dels contactes amb la resta de clústers, diferents empreses, neguits d'un mercat, coneixements d'un altre. Per tant, això només amb aquesta informació ja és força important. I a més, en el nostre cas, en el clúster de materials avançats, el que sí que ens permet és les sinergies entre diferents
diferents tipologies de materials per a aplicacions molt semblants. Vull dir, coses que es poden fer per un sector i que ens poden donar la idea de poder-les fer per el nostre, modificant, afegint, adaptant, etcètera, etcètera. Pel que fa referència a la resta d'empreses o a les empreses, el clúster dona un teixit o facilita un teixit molt dinàmic d'oportunitats a tots els nivells. A hores d'ara, el teixit industrial nacional, el català, per exemple, està molt enfocat en petites i mitjanes empreses i això fa que, d'alguna manera, se li hagi d'ajudar a no només veure oportunitats, sinó a treballar en aquestes oportunitats. I habitualment, si no tens finançament, no pots treballar, si no tens col·laboració, no saps què fer. I, per tant, el clúster és un fantàstic maquinària que permet que petites empreses amb idees determinades puguin començar a engegar aquestes oportunitats, que al final poden ser o no poden ser nous negocis, poden tenir o no poden tenir retorn. Això ja dependrà de cada cas. Però si no tenen l'oportunitat, no es poden fer. I llavors el clúster sí que t'ho dona. I, de fet, el nostre clúster, des de fa un cert temps, que van definir clarament que la nostra estratègia, sobretot, és una estratègia que permet la innovació, que té la innovació com a punt de referència, és el que facilita. Facilita que les empreses puguin treballar aquestes idees d'innovació que els hi permeti créixer en el futur. Doncs amb la situació del món actual crec que molt optimista. No tant pel fet de que els materials avançats sigui una cosa molt d'un abast molt petit respecte a com s'identifiquen les empreses. Les empreses s'identifiquen per sectors. Ningú pertany al sector dels materials avançats, això alguna universitat, però no les empreses. No per això, sinó pel fet que de materials es fan totes les coses. Encara, vull dir, gairebé totes les coses, excepte els programes informàtics. En la qual cosa, si són capaços de veure, d'interrelacionar aquestes necessitats de materials amb la valorització que cada empresa troba del producte que pot oferir en un mercat, ja sigui un B2C o un B2B, doncs allà hi tenen l'oportunitat de generar aquestes sinergies i que el clúster tingui sentit per ells i per la resta d'empreses. Pensem que cada nou soci que entri al clúster dona moltes més possibilitats a la resta de socis a l'hora de millorar i d'augmentar les oportunitats de negoci que puguin tenir. Jo crec que el clúster el que ha fet ha sigut oferir les oportunitats i les empreses que han volgut trobar les oportunitats han anat afegint-se al clúster. Ha sigut més d'aquesta forma, no és el que veiem darrerament. I sí, és cert. És difícil convèncer una empresa que pertanyi a una altra associació. O sigui, habitualment les empreses estan afiliades pels sectors a l'associació del que sigui, del seu producte principal. Llavors, que vegin que un clúster que és molt transversal tingui sentit, només ho veuran quan comencin a treballar en ell i trobar les oportunitats que estan buscant. I això és el que hem fet. Hem anat creixent a base de treballar amb les empreses. La qual cosa vol dir que, en principi, han de consolidar-se les empreses perquè ja estan treballant i han trobat que en aquesta dinàmica de treball de l'associació els hi permet millorar el seu compte d'explotació, perquè el fi és el que importa en una empresa. És veritat que això ha anat evolucionant amb el temps. També ha anat evolucionant la visió que tenia el clúster de si mateix. Al ser tan transversals podien agafar moltes visions. Arribar a la conclusió que som un clúster d'innovació no ha sigut fàcil. Ha suposat molts anys de descartes, de coses diferents, i creiem que ara ho tenim bastant enfocat aquí i creiem bastant en aquesta visió. I aquesta visió és la que ens ha de permetre consolidar una estratègia que ens permeti consolidar-nos com a clúster, consolidar-nos com a associació que aporti un benefici i un valor als associats. I, per tant, no som un clúster d'estar presents, les empreses estan presents perquè volen fer coses.
fan activitats que busquen tenir un resultat. I això és l'important, entenc jo, d'aquestes associacions. Hi ha clústers que només es dediquen bàsicament a fer acto de presència. Soc un clúster molt gran, tinc moltes empreses del sector i si no hi ets al clúster, no ets ningú, no? Aquest no. Aquest, les empreses que hi participen o que hi són, participen en activitats, participen en projectes, participen en events i, per tant, hi posen hores seves, hi posen ganes i busquen un resultat. I només quan troben aquest resultat se senten bé, se senten còmodes. Per tant, crec que és una dinàmica diferent i que hem d'explotar d'una o una altra manera el fet que aquesta dinàmica sigui pròpia del nostre clúster o sigui prioritària en el nostre clúster. Hem de pensar que som un clúster que apostem pels projectes, que apostem per la innovació, que apostem per el finançament dels projectes. I d'alguna forma estem donant aquestes eines a les empreses. I aquestes empreses, realment les que siguin, les que tinguin aquest esperit, són les que es poden aprofitar d'aquestes facilitats que els donem. Aprofito ara sí per dir que durant 4 anys he sigut president, abans havia sigut sotspresident. Ha sigut una experiència molt grata, realment 8 anys, veient com ha anat evolucionant tot, no només la meva empresa, sinó les empreses del clúster i el propi clúster i l'equip clúster, per finalment poder dir que podem estar molt orgullosos com a clústers de l'equip que tenim. Feu molt bé la vostra feina, la veritat. I realment crec que hem encertat una dels pilars estratègics que ens ha de definir i ens ha de diferenciar de la resta de clústers d'aquest panorama nacional, que és el de l'impuls de la innovació i del finançament de la innovació. Ara deixo la meva presidència, ara al juny acabaré la meva presidència i entenc que la Junta que continuarà serà una Junta continuista amb semblants idees amb diferents persones. I el que vull d'alguna manera i des d'aquí és desitjar-los la major de les sorts amb el nou president o amb el que surti nou president i amb els nous càrrecs directius del clúster.